nosaltres estem eh, fin, eh, en converses eh, també amb Convergència i Unió per tal d'amb el govern, per tal que, que es porti a terme el més aviat possible. És a dir, reiterem aquesta petició del Partit Popular i demanem que el president Mas eh, fixi data el més aviat possible. Però, sobretot, Sobretot demanem que aquesta vegada la cimera que liderarà el president Mas no sigui la cimera igual que va fer el senyor Montilla, és a dir, que no s'assemblin, no? perquè la cimera del senyor Montilla no va servir per res i volem que la cimera que lideri l'actual president del govern serveixi i que per tant doncs, estiguin en compte les propostes que en el seu moment vam aportar, que aportarem novament i que tingui com a resultat sense dilacions, sense perdre el temps com es va perdre l'anterior vegada, com a resultat doncs, eh, un paquet de mesures que el govern es comprometi a impulsar amb caràcter immediat. I això no treu que continuem demanant la convocatòria d'un ple extraordinari per debatre sobre la situació actual i per assumir compromisos amb el màxim consens possible de les forces polítiques sobre la sortida de la crisi. La cimera inclou partits polítics i agents econòmics i socials. El ple extraordinari és un debat polític monogràfic sobre la situació econòmica actual i les fórmules per sortir d'aquesta crisi econòmica amb aquells elements que són substancials.